Moltes gràcies per ser aquí. Per mi i per la gent que forma part del nostre grup parlamentari a Brussel·les, un grup de 3 persones, entre els quals hi ha el Lluís Juncà i el Jordi Bacardi, és un plaer fer d'amfitrions d'aquest acte d'avui, un acte que rememora una iniciativa política que va néixer a la xarxa, una iniciativa per portar 10.000 catalans a manifestar-se als carrers de Brussel·les per demanar la independència del nostre país i per demanar que el nostre país esdevingui un futur estat de la Unió Europea. Ens en sentim molt orgullosos i ens sembla que aquest paper de representació internacional i d'obertura al món és un pas més que té molts segles d'història. Segurament un dels moments més emotius d'aquest procés són les paraules que acabem de sentir de Pau Casals a l'Assemblea General de les Nacions Unides el 1971 i, per tant, en ple context de la guerra del Vietnam i amb un secretari general que era OTAN i que, per tant, prenen encara més significat en aquell moment. Voldria aprofitar que em toca fer la presentació de l'acte per fer alguna reflexió sobre la figura de Pau Casals. Ell és un personatge que va néixer a la Catalunya de finals del segle XIX, de fet, just a la frontera entre el tercer i el quart de segle del segle XIX. Per tant, és una persona que va viure gairebé 100 anys i que va tindre l'ocasió d'actuar davant de personatges molt rellevants al llarg de moltes dècades de vida. Un personatge que va esdevenir un mite, probablement el violoncel·lista més conegut i més prestigiós de la història de la humanitat, que va actuar, deia, davant de molts personatges diferents, per exemple, la reina Victòria d'Anglaterra o el tsar Nicolás II de Rússia o el president dels Estats Units, John Fitzgerald Kennedy, i que va assolir aquests nivells de genialitat, entre moltes altres raons, segurament perquè la natura i Déu Nostre Senyor li van concedir, però també perquè treballava incessantment i explicava sovint que ell assajava les 6 grans obres de Bach, ell era un enamorat de Bach, una cada dia de la setmana, excepte el diumenge, que les assajava totes al llarg de tota la seva vida. Sovint l'èxit és fruit de l'esforç. Pau Casals, sens dubte, és un exemple d'aquest esforç de representació del nostre país i no només és un mite des d'un punt de vista musical, sinó que també és un referent polític inexcusable arreu del món perquè va donar exemple personal del que volia dir compromís polític, negant-se a actuar davant dels nazis que ocupaven França, on ell s'havia refugiat després de la Guerra Civil, negant-se a actuar en cap país de l'òrbita soviètica, negant-se a actuar en el Regne Unit i els Estats Units perquè havien acceptat el règim franquista i, per tant, sacrificant bona part dels possibles guanys econòmics que podia assolir per un compromís polític amb la democràcia, amb la llibertat i amb la pau arreu del món que el va convertir en un símbol de la nostra nació. Està bé recordar-ho avui, que és 11 de novembre i el dia no ha estat triat pas per casualitat, en el qual fem la presentació d'aquest llibre que rememora aquesta manifestació de 10.000 catalans a Brussel·les, perquè precisament un 11 de novembre de l'any 1918 s'acabava la Primera Guerra Mundial i amb ella s'acabaven 4 grans imperis, l'imperi turc, l'imperi austrohongarès, l'imperi alemany i l'imperi rus, i de les runes d'aquest imperi naixien democràticament, a través de l'exercici del dret a l'autodeterminació, un munt de nacions que actualment formen part com a estats de la Unió Europea. Al llarg del segle XX, moltes nacions s'han convertit en estats. Més de la meitat dels estats que formen part d'Europa en aquest moment han assolit la seva condició d'estats precisament a través de l'exercici del dret a l'autodeterminació. Allò que és normal a Europa és que els pobles esdevinguin lliures a través de l'exercici democràtic del dret a l'autodeterminació. Nosaltres aspirem a aquesta normalitat democràtica. Nosaltres també volem exercir el nostre dret a la llibertat de forma democràtica. Nosaltres també volem ser un estat
per contribuir a la construcció de la Unió Europea i amb aquests objectius, amb aquests referents, amb aquests antecedents i amb aquestes esperances i amb aquesta convicció treballem quotidianament, segurament molt menys del que feia Pau Casals, però fem tot el que podem i ens felicitem un cop més de tenir l'oportunitat de fer d'amfitrions de l'acte d'avui.